la potència d'aproximadament 100 quilos d'explosius. Acaben de veure la detonació controlada d'un cotxe, un cotxe carregat de dinamita, que ahir, presumptament, va abandonar ETA en una carretera d'Osca, la Nacional 230, al terme de Benavarri. La columna de fum s'ha vist a quilòmetres de distància. El vehicle ha quedat fet miquetes i el ferm de la carretera ha quedat un forat de 2 metres de llarg i mig d'ample. L'havia estat allà 24 hores. Els artificiers no han pogut obrir el cotxe ni desactivar els explosius. Per això, han decidit fer-lo esclatar. Un veí alertà telefònicament la Guàrdia Civil d'Osca de la presència del Renault blanc parat al voral de la 230 al terme de Benavarri, a pocs quilòmetres de Lleida. El conductor, una dona, l'abandonà ahir al migdia per una avaria, segons el testimoni d'un veí que para a ajudar-la. Él llamaba a mi hermano, dice que está muy cerca de aquí, dice que el hombre va a mirar el reloj, digo, que me extraña que no esté aquí, porque hace 3/4 que lo he llamado, 3/4 de hora, dice que tiene que estar a llegar. Dice, de todas maneras se lo agradezco mucho, ¿eh? Muchas gracias, bueno, buenos días, adiós, iba en marcha, aquí se va a acabar todo. Luego vieron una moto que bajaba de arriba. Bajaba de arriba. Sí, y fue para abajo, pero volvió a subir y aquella chica se cargó un morral en la espalda y se marchó con la moto. Els testimonis no han reconegut la conductora del cotxe entre les fotos de tarres que els ha mostrat la policia. El cotxe portava plaques de matrícula falses i transportava aproximadament 100 quilos d'explosius. La dona podria estar relacionada amb dos membres alliberats d'ETA que Interior sospita que estan a Saragossa, Jesús Ignacio Blas Cea i Miquel Leiza Irízar. Fa menys d'un mes la policia va detindre a la capital aragonesa els presumptes activistes d'ETA, Aitor Lorente i David Pla. Una tercera persona, una dona, va fugir. Centrem la nostra atenció a les carreteres. Operació especial de trànsit de la segona quinzena d'agost.